Hem de construir una educació emancipadora i crítica al servei de les classes populars. Això vol dir cuidar els nostres serveis públics, vol dir dedicar els recursos que són de tothom a les escoles públiques per cuidar les seves instal·lacions i millorar els programes educatius que hi tenen. Això també vol dir obrir, construir per fi aquesta segona escola bressol, perquè no es tornin a quedar fora 80 famílies com ha passat aquest any, perquè no fem una concertació amagada enviant-los a les escoles privades o fent una licitació perquè una escola privada del municipi passi a ser una escola suposadament pública. I això també vol dir sumar places a les activitats de l'escola d'adults i obrir que hi hagi activitats culturals, educatives, esportives i artístiques per a tothom, per ser veritablement un poble educador. A Premià de Mar, en el camp de la salut, tenim molt marge de millora. En l'atenció primària de salut necessitem que les nostres veïnes i veïns aconsegueixin visita amb el seu metge o la seva metgessa amb un temps raonable. En el camp de la gent gran, sobretot en la darrera etapa vital i amb les persones més vulnerables, necessitem un centre de dia que pugui aportar aquelles cures especialitzades que necessiten, perquè precisament el que volem és evitar l'ingrés, la institucionalització de les persones grans les 24 hores.